La veritat és que el naixement de la colla va ser d'allò més espontani. Es va organitzar la projecció del documental en Xaneta sobre el món dels castells i, en acabar el documental, uns quants espectadors es van mirar entre ells entusiasmats i van dir «Per què no fem una cosa així a l'Alguer?» A banda de quedar fascinats per aquestes torres humanes, tots van tenir clar de seguida que volien fer alguna cosa positiva per la seva societat i, a més, involucrant-hi la llengua. Ens expliquen com. L'objectiu d'aquesta associació, d'aquesta colla, és sí portar a l'Alguer la tradició dels castells, però aprofitar de totes les dinàmiques socials que s'activen a dintre de la colla per fer la cosa més important per a nosaltres que som tots més o manco activistes i gent que té al cor el futur de la nostra llengua, o sigui, permetti que hi sigui almanco un'isola on tots parlin en algarès o cerchi de parlar el més possible algarès de manera però natural. L'articolo della nostra associazione diu che la lingua vehicular della colla è la Repubblica Catalana dell'Alguer. I los socis che già parlano sono gli unici che tenen l'obbligació, cioè chi entra a far parte della colla prende l'obbligazione, l'impegno, il compromesso di utilizzare sempre l'algarese. Gente della colla che a casa parla in italiano als fills, però quando vengono a fare castells parlano algarese. Allora aquests minuts a poc hanno començat a entendre què vol dir muntar, baixar, agafar la mà, agafar el peu, si comença amb aquestes coses però s'acosten i sobretot veuen que no és una cosa de gent gran, que no és una cosa lligada a tradicions que ells no senteixen més com tradicions pròpies perquè són massa antigues i ells aquella cosa non l'han vivida perquè són minyons que són nats que tenen 13 anys. Fer castells és un bel joc, és un gran joc i també la triada del nom che és una de les coses que fa venir més la curiositat, especialment als catalanoparlants, perquè matarés és una paraula algaresa, no si trova al diccionari della lingua catalana ufficial. Com es traduiria en català? Matarés és un minyó entremaliat. Un minyó che fa mataresia sono malifetes, però dit han sentiti voi, no? Un minyó vivace, un minyó che gioca, eccetera. E quando una delle prime cose che abbiamo fatto è stata creare un nome. Allora, a che concetto del gioco, del divertimento, del voler fare d'essere mignons alla fine, di tornare a essere mignons per fare questo gran gioco che è la costruzione di un castello, sa casava bene, ma l'idea di creare un ambiente ludico, rilassato, divertito, non massa un po' più accademico, massa strutturato, che potesse attrarre i giovani, che sono la frase dita e ripetita un milione di volte, i giovani che sono il futuro della lingua, ma questi giovani non sono ora il futuro della lingua perché la maggior parte di questi giovani non parlano algarese o non tenono un'occasione, una stimolo, un gruppo sociale all'interno del quale un ambiente esatto nel quale si può sentire, intendere comodi e parlare